La Universitat de les Illes ha rebut fins ara 350 preinscripcions per cursar els estudis de medicina a les Illes. 25 són d'estudiants d'altres països i una cinquantena d'altres comunitats autònomes. Només 60 podran fer el nou grau a les Balears. El rector de la UIB lamenta el joc polític, diu, format al voltant de la posada en marxa de la nova facultat. Sembla increïble, inclús sembla temerari el joc polític que s'està entrant encara qüestionant-se en quines coses, perquè això el que fa és una miqueta generar incertesa sobre aquelles persones que ja tenen pensat poder fer aquest tipus d'estudis. A cap altre lloc, intentar millorar l'oferta universitària de la seva comunitat genera aquest tipus d'anades i vingudes. Llorenç Huguet assegura que la Facultat de Medicina tindrà un cost raonable per a uns estudis qualificats experimentals. 24 milions en els propers 8 anys. No és low cost, perquè no és que sigui un low cost, com s'ha volgut dir, és un estudi que s'ha fet molt assenyadament i que volem garantir la qualitat. Però tampoc és un cost excessiu comparant que és una carrera de forta especialització. A la UIB fan feina contra rellotge per tenir-ho tot a punt per l'inici del curs al setembre. S'ha començat a contractar la compra d'aparells de laboratori i el Consell de Govern del 20 de juny es tancarà qui serà el professorat de les 12 assignatures del primer curs. Canviarem aquelles cadires que hi ha en pales que s'han vist per taules i cadires, com es fa avui en dia l'ensenyament a nivell de Bolonya. El que sí que s'està ja també és fer tota la contratació de tota una sèrie d'aparellatge que fa falta per dotar els laboratoris bàsics específics. Huguet assegura que hi ha temps suficient perquè tot estigui a punt per l'inici del curs.